hem decidit fer el contrapunt de la gira d'estiu repassant la vessant més intimista i més recollida del grup. És a dir, la vessant de pop d'autor amb la qual ens sentim més còmodes i amb la qual hem estat treballant sobretot els últims 15 anys. Una mica de broma ni diem que això són els pets del segle XXI, perquè el gruix del repertori que fem està basat en els discos que hem tret a partir del Respira. Permet alliberar-te una mica de la dictadura dels tempos de les cançons. M'explico, quan toquem amb les gires habituals nostres de rock and roll, places del poble, pavellons, camps de futbol, embalats, etc., en el circuit de festes majors, sobretot, doncs no et pots permetre el luxe de fer tres cançons lentes, perquè la segona cançó lenta que fas la gent se'n va a la barra o la gent jove està a WhatsApp i ja no està pel concert. En canvi, en un auditori, on hi ha una caixa tancada, la gent només té l'obligació de mirar-te tu i d'escoltar-te, sí que et pots permetre el luxe. La gent té qualitat de so, està ben asseguda, no hi ha fum, no et poden tirar una cervesa pel damunt. De fet, també alguna l'hem deconstruït, és una cosa que està molt de moda ara. Una l'hem canviat. És a dir, no és d'aquells públics que abans de tocar ja els tens guanyats, però aquest és el tipus de públic que a nosaltres ens agrada. No és ni la primera, ni la segona, ni la sisena vegada que venim aquí. Venim molt sovint, vol dir Menorca, vol dir Formentera i vol dir Ordino. Tenim aquesta virtut, això que deies tu del bon dia, no? Que allí on parlen la teva llengua et sents com a casa, afortunadament. De l'escenari fins al públic, crec que això és un valor afegit. Crec que no treu seriositat al concert. Són dos, tres, això? Que la meva parella, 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 que la me